Bona tarda, amics, amigues, amics dels versos, amics de la música, amics de la llibertat, sigueu benvinguts. Sabeu que l'acte que farem avui és un acte on hi ha moltes persones implicades. Hi ha la gent de l'Ebre, que els hem rebut i els rebrem amb molta il·lusió. Hi ha el safareig poètic, persones, algunes persones de les quals estem aquí presents, i després hi ha tot aquest grup de persones que hem muntat una sèrie d'activitats sota el lema de Construïm República, perquè és aquest el nostre objectiu. Aleshores, jo, poca cosa més, a dir-vos que com a Construïm República hi ha un proper acte el dia 11 de maig, aquí mateix, que serà una xerrada de l'Arcadi Oliveres a 8:15, és una mica l'hora habitual que fem les coses, i després que tenim una caixa sempre a punt per ser plena de la vostra solidaritat. Una caixa que ens ha de servir, ja ho veiem, que ens serveix per moltes causes que tots plegats doncs, tenim. I per part meva, res més. Ah, bueno, aquesta caixa serà allà al final. I el tema del llibre, doncs ara els protagonistes us l'explicaran. Moltes gràcies. Bé, jo tampoc vull estendre'n gaire, només explicar-vos que fa molt de temps que estem al darrere d'aconseguir portar els protagonistes veritables d'avui, que són els companys de les Terres de l'Ebre que van posar en marxa aquest extraordinari llibre que es diu Versos contra la violència, que anava aparellat, bueno, la història suposo que us l'explicaran ara, però anava aparellat també una sèrie d'espectacles, alguns molt elaborats que encara no han pogut portar aquí, i altres, diguem, en plan hi ha una versió una mica reduïda que seria el recital que farem avui, però en el qual, a part del recital pròpiament dels poemes, també tenim l'acompanyament de grans músics que aniré presentant després un a un, perquè si no ara ho s'atabalaria. Doncs jo ara, això, simplement recordar-vos que aquí tenim el llibre Versos contra la violència, que està a la venda. També el destí també és solidari, ara ens ho explicarà un dels seus màxims impulsors, el Jesús Tibau, gran escriptor de Cornudella, resident a Tortosa, que està aquí avui. No ha pogut acompanyar-lo, en canvi, un altre dels infaltables, del Ricardo Gascón, al qual doncs, li vull agrair també tota la seva col·laboració i entrega per aquesta causa, i que avui no ha pogut acompanyar-nos. Doncs us deixo amb el Jesús. Bé, gràcies Eduard i gràcies Reus doncs, per acollir-nos a aquest col·lectiu heterogeni i emotiu que són Versos contra la violència. És un plaer per a mi i personalment estar aquí perquè a Reus he fet una cosa que no he fet en cap lloc i segurament no tornaré a fer, que és néixer. No és mèrit meu, no és mèrit meu, però ho he fet. Bé, avui estic bastant coix perquè normalment som dos o som tres els culpables que una mica vam impulsar tot això. Ens falta Eduardo Margareto i Ricardo Gascón, que avui, per qüestions doncs, personals, no han pogut estar. Tot això va començar el mateix 1 d'octubre. Estàvem, com molts de vosaltres, carregats d'emocions molt contradictòries i molt impactants, i necessitàvem fer alguna cosa. No sabíem ben bé com treure aquestes emocions. No? La gent es mirava, se somreia, plorava pel carrer, s'abraçava i no sabia ben bé què feia. I des d'un col·lectiu que hi ha a Tortosa, a les Terres de l'Ebre en general, que es diu Dilluns, Dilluns d'Arts al Forn, que ens trobem el primer dilluns de cada mes, gent de la cultura, simplement per estar junts, que és una mica el que estem fent avui, no? Simplement estar junts, no hi ha cap acte. Sopem, bevem, mengem, compartim, ens trobem, ens saludem, ens coneixem. La gent, alguns ensenya un llibre que està escrivint, un ens ensenya un quadre que està pintant, i simplement ho fem per estar junts. I tenim un grup de WhatsApp. Tenim un grup de WhatsApp, sí, som nantros. I en aquest grup de WhatsApp, Ricardo, que sempre està aquí, i avui no està,
però està. En aquest grup de WhatsApp, aquell mateix dilluns, simplement va enviar un WhatsApp dient «Eduardo, com estàs?». Eduardo Margareto és de la Ràpita. I aquell dia doncs, ho va viure tot amb una especial intensitat. Simplement aquest WhatsApp de dir «Eduardo, com estàs?», ens va començar a sacsejar i vam dir «Hem de fer alguna cosa, hem de fer alguna cosa, anem a la Ràpita». «Anem a la Ràpita, està allà amb la gent de la Ràpita, simplement». «I què farem a la Ràpita?». «Doncs no sé, anem a llegir versos i anem en un cotxe i anem en un bar». I tot això ho comentem a la WhatsApp i en hores ja érem desenes. No? I el que era anar a llegir uns poemes a la Ràpita es va convertir en un recital de músics, cantants, actors, que 35 o 40, molt disciplinats, perquè en una hora i 20 vam recitar 35 o 40 persones. I va ser molt emotiu, sobretot la gent que restava dalt l'escenari i la gent que estava a baix. Això va ser el següent dissabte, o sigui, el dia 7. Vam ser molt ràpids. I el dia 8, l'endemà, a Roquetes. Més emotiu encara, si és possible. I allò no es podia quedar així. Havíem de fer alguna cosa més, perquè aquella emoció que surava ho volíem plasmar. I no ho recollirem tot en un llibre, tot això. I Onada Edicions, doncs, que és una editorial sobretot sobretot compromesa amb el territori, doncs ens va oferir absolutament una autopista de facilitats. I en un temps pràcticament rècord, doncs, abans de Nadal ja teníem el llibre, no? El llibre. Versos contra la violència, que participava gent que va participar als recitals, gent que no, 70 persones, il·lustradors, absolutament generosos. El bonic de tot això, gent amb una àmplia trajectòria com Andreu Carranza, per exemple, o Montse Castellà, amb gent que aquell dia a la Ràpita va pujar per primera vegada un escenari i els seus veïns ni sabien que escrivia, no? Gent novell, gent molt veterana, tots entregats. Els beneficis del llibre, tant els de l'editorial com els dels autors, es destinen a fer una cosa tan perversa com enviar exemplars de llibres a les escoles. És terrible, no? Però bé, esperem que hi hagi molts beneficis, per tant, si voleu comprar els llibres, doncs ja ho sabeu. I jo acabo ja simplement amb recitar-vos un dels meus nanocontes amb què participo. Me'l sé de memòria, no té molt mèrit. Reclama el seu dret a volar. Però si no ets cap moixó, se'n burlaven. Però les seves ales diuen el contrari. Gràcies. Molt bé, doncs la mecànica de l'acte serà més o menys un bloc de 3-4 recitats per 3-4 poetes o rapsodes, i després unes pauses, uns interludis musicals. Ara començarem i vull cridar aquí el primer bloc de rapsodes, donant les gràcies per la participació i la implicació, i crec que sobretot per la gent de Reus, però crec que també per la gent de Terres de l'Ebre, ja no cal gaire més presentació, els avis i àvies de Reus, que avui també col·laboren, i han volgut també recitar alguns dels poemes que trobareu en aquest llibre. També els acompanyarà Raimon, estàs per aquí? Raimon de Falset, poeta també gran, que també recitarà. Per aquest ordre, doncs, recitareu. Jo us demanaria que ja que us poséssiu per agilitar una mica el tema aquí en aquesta filera, diguem. Començaria Raimon Aguiló, i després pels avis i àvies, Colla Vinaixa, Dolors Montner i Anton Baciana. Així que, primer, Raimon, gràcies. Bona tarda. Mai he sigut Eduard el primer, però m'agrada, perquè el poema que us porto s'ho presta. Resulta que a l'1 d'octubre del 2017 m'havien trucat dies abans per anar a recollir un premi a Vallgorguina, el mossèn Narcís Seguer. I jo vaig dir, l'1 d'octubre? O sigui, tenia una sensació molt estranya. Recolliran premi? On me'l donaran? A l'Ajuntament? A la biblioteca? Hi haurà urnes? No hi haurà urnes? 48 hores abans em truquen i em diuen no, vine el dijuni, el dia 30. I el dia 30 vaig recollir el premi. Us llegiré un poema d'aquest llibre que sortirà aquest estiu i d'alguna manera, i aquí ja intueixo, ja és una premonició. El poema diu: hauré de fer veure que no ho he vist, però ho heu vist tot i de mala manera.
no hi ha cap peça al seu lloc precís. Tot i així, la màquina branda com mai. És clar que som coneixedors dels esculls i tenim prou experiència per a veure com es desinflen les bombolles i a la cara de qui s'esquitxa el sabó. Decebut? No ho crec. Emprenyat? Pot ser. Si vols, t'escorcollo de dalt a baix amb les mans que abans acariciava els somnis. Mentiria si us digués que avui sóc feliç. Gràcies. U d'octubre, camí de llibertat. En reconeixement a les persones que, exercint el dret a expressar-se, han patit la violència uniformada. Beso i venero la teua mà, sempre atenta, sempre disposada a agafar qualsevol altra mà. Beso i venero la teua mà, que, davant de l'atac dels indignes, s'ha alçat curulla de dignitat. Beso i venero la teua mà, on han confluït la ment i el cor en el sublim gest d'anar a votar. Beso i venero la teua mà, que en tot moment, lloc i circumstància, mostra el camí de la llibertat. Màrius Pont, Fandos. Goig de la mare del diable. Que negre que és el pou rere els teus ulls, el buit de ser forjat amb la ignorància amarga. Que fred és el teu mot, eixut d'humanitat, tossut, balmat, fatxenda. Quin mal que fa el teu gest encarcarat, la màscara que oculta potser un no-res que es mor. Que trist el teu somriure cruel, i el cop quan trinxes la finestra, mentre la noia plora. Quin sofriment tan gran la teva mare. Quin sofriment tan gran. Pica i mor qui pica i brama. Pica una mica, esclata un plor en un racó de cor que mor. Fica el cor a la sabata, tremola l'ull i bull la ràbia. Saba d'arbre quan es tomba i les arrels surten del tot. Pobra mare, quin dolor. Gere Soler Jiménez. Cada dia ens envaeixen les imatges de tantes i tantes persones que es veuen obligades a deixar les seves llars, pobles, països. És tan trist i llestimós. Era el mes de gener de 1939. La meva mare i el meu germà de 3 anys i tota la seva família es van trobar amb la mateixa situació. Van haver de marxar exiliats cap a França per culpa de la guerra. El meu pare a la presó. La meva àvia a Tarragona, també, a les Oblates. Suposo que, com moltes altres cases, aquestes històries era tabú, no se'n parlava. Un dia, ja grandet, li vaig preguntar a la meva mare per aquest tema. La contesta clara i escueta. La pena millor no recordar-la, sempre fa mal, i jo ja en vaig tenir prou. Per això he escollit aquest poema, que es titula Migració. Camí a un exili que no has buscat. Estrany dolor que t'estripa de dalt a baix i segresta qui eres i no seràs mai més. Observes la pantalla i aquell home fa un discurs grandiloquent que esborra la veritat. Has de partir de zero i travessar la frontera del passat. Necessites l'esguard i una mà que t'acaroni el present. Sí, el present. Doncs ara anem a una actuació musical. Enric Panisello, Cinta Villamont i Alba Figueroa ens interpretaran un parell de temes. Thank you.
l'aire. Bimbales foren bimbales, ai, quan moria la nit. Balaja qui no ho recorda, vint escorpins al seu pit. La veritat és que encara tinc la gallina en la piel, que deia aquella.
Ara anem a donar pas al safareig poètic, que farà una interpretació bàsicament centrant-nos en poemes també d'aquest llibre que avui estem presentant, amb alguna llicència que es permetrà la Mònica de Dalmau, Antònia Ferrer, Elisabet Márquez i Pep, estàs per aquí? Pep Macaya. Podeu venir ja, si voleu, tots quatre, i per aquest ordre seran l'Antònia Ferrer, l'Elisabet Márquez, el Pep Macaya i acabarà la Mònica de Dalmau. Amb aquest. Millor. Maldestres us buscàveu pels racons, de Joan Tudó. Maldestres us buscàveu pels racons, de les consignes roges, indignades per les banderes negres dels balcons. Us buscava l'estiu, les calorades. No us coneixia el sol, tampoc l'asfalt. Dins les mans no teníeu res, ni el tacte de la cendra, dels núvols, del malalt buiram de veus, de l'oblidat contracte. Éreu la ràbia, éreu tot l'odi amenaçat pels helicòpters, el neguit que no es diu amb paraules, l'episodi que els diaris ocultaran, la cara feta un puny contra els llops, contra la nit, contra els diners i el fum que els emmascara. Qui ha matat tots els profetes? De Salvador Massip. Qui ha matat tots els profetes? Qui ha esventrat els vots salvavides? Qui ha llançat al mar el llibre d'instruccions? Mira't els peus de fang clavats a terra. La realitat és la mortalla que et transforma el rostre en un riure amarg. El present fa marxa enrere. Has crescut de cop. Ja ets massa vell per prendre decisions. Has arribat al teu futur. I quan clou el tercer acte, hi ha més laments pel que no hem fet que contricions enarborades per compensar tots els excessos. Boques mudes, ferides obertes, mans cansades que abandonen la lluita, tot devorat per l'oblit d'un nou inici. Beneït sigui el jorn, de Manel Pérez Bonfill. Beneït sigui el jorn i el mes i l'any en què els poetes poden fer llurs versos basats sobre la pau. I beneïdes les muses. Beneït el món farcit de tantes il·lusions que a poc s'omplen com un raïm. I beneït el bit de bou que ens fa veure a galet. Beneïts els beneïts, per fi, que hi són per a glòria dels vius, beneïts siguin. Ara és l'hora, quan sembla que la tarda posa per any el sol i se'ns ensorra, és l'hora, dic amics, de fer-ne un llibre. L'escriurem de costums, puig que el meu poble és poble de costums, si no ho sabíeu. De Cinta Salvador, a casa meva. Ella va plantar una llavor de menys preu a casa meva. Jo en vaig arrencar les arrels. I ara una altra de Gerard Vergés, que es titula Guerra Civil. Encabritat, i tens, i blanc de pànic, venia el cavall mític de Guernica, i el terror era immens, immens, immens.
la llicència. Aquells dies no es trobava bé si no era al carrer, cridant, amb molta companyia. Segona transició! Per anar millor! Som-hi, tots al carrer, va! No podíem deixar venir aquí a la Mònica sense que ens dediqués un dels seus poemes. Així que gràcies, Mònica. Doncs ara anem a donar pas a l'actuació de Fito Luri, que ja està per allà, escalfant els dits. I, bueno, rebeu-lo amb un aplaudiment perquè ha vingut el pobre suant. Havia de venir una mica... Havia de ser dels primers, però he tingut un problema amb un parquímetre d'aquí. He tingut 40 minuts allà esperant. I mira, justament el dia que et deia no, has de ser dels primers, que després tinc més coses. Doncs mira, primer demano disculpes i després faré dues cançons. Una és Octubre, que jo crec que la majoria de gent ja la coneix, i l'altra és un poema que vaig descobrir d'un senyor que es deia Sebastià Torroja, que resulta que era el majordom de l'Institut Pere Mata. Un majordom que era mestre, advocat, escriptor, i que fins i tot va editar un llibre que es deia Collites migrades. Un personatge trepidant que bueno, últimament em té com a molt atrapat, i va dedicar, era un senyor solter, i va dedicar uns versos a la seva neboda, i d'aquests versos doncs he fet una petita cançó que sortirà al proper disc, i mira, avui us l'ensenyo. Direm amb llàgrimes als ulls, he matat.
matat el drac. Hem matat el drac. Hem matat el drac. T'estimo. Moltíssimes gràcies i disculpeu el retard. Eh? Doncs moltes gràcies al Fito Luri per l'esforç que ha fet i per sempre ser-hi i per sempre emocionar-nos com avui ha tornat a fer. Ara sí que ja donem pas als nostres il·lustres convidats de les Terres de l'Ebre, autors que estan reflectits en aquest llibre. Primer farem un bloc, estan per aquí, crec que hi ha tots. Us citaré per l'ordre en què, sisplau, podeu intervenir. En primer lloc, Àngel Martí, Baltasar Casanova, Pilar Garriga i Domingo Montlleó. Bona tarda, sóc Àngel Martí, vinc de l'Ametlla de Mar i l'1 d'octubre nosaltres allà baix doncs, ens van desallotjar del col·legi pacíficament els Mossos, però bueno, vam buscar un col·legi alternatiu i quan el vam tindre, allí estàvem defensant les urnes, doncs van començar a sorgir les imatges que es ven de les càrregues policials. En aquell moment jo, doncs, allí estaven mon pare i ma mare i jo no em podia treure del cap, no, si entraven, què passaria amb ells. Això me va quedar dins i quan vaig arribar a casa doncs vaig escriure este poema que es diu Aferra't a mi, mare. Aferra't a la meva mà, mare, que avui al meu país volen fer ploure sang. Aixuguem aquest plor de ràbia de veure'm captiu en aquesta gàbia mentre ens van rosegant. Abraça't a la meva pena, mare. Aferra't al meu canell, que el meu cor és rovell, que em va podrint l'ànima cansada. Conforta el meu esperit, mare, que avui camino sense por, amb un clavell roig a la mà, per poder-me deslliurar-me i escapar d'aquest sàdic odi de qui em governa. Resistim amb les mans alçades, mare. Defensem amb veu el nostre rogle, que podran emmudir un crit, un desig o un escrit, però mai la força de tota la veu d'un poble. Bona tarda. L'1 d'octubre
molts ens vam adonar que som uns passarells i que hem pecat d'ingenuïtat. I vaig escriure un poema, una prosa, una terra lliure. He viscut en una terra lliure, això em pensava. Convivint amb veïns, amics i saludats, expressant les nostres alegries sense por a ser empresonats, criticats, processats, perseguits, sense baralles ni malentesos, amb respecte i sempre en pau. He viscut en una terra lliure, però no és veritat. M'equivocava. Era una gàbia de ferro. Ho hem demanat més de 300 vegades i per fi ens hem decidit a sortir-ne. Ens han trepitjat, amenaçat, pagat, engarjolat, processat, esbatussat. Ara sé que he viscut en un país ocupat, conquerit per reis castellans i polítics foranis, que ens han humiliat, menystingut, insultat i torturat. Ens volien anul·lar, però ells no saben que la gàbia ja és oberta, de bat a bat. Per tots els que estimem la nostra terra, i contra tots nosaltres no podran. Bona tarda. Poseu-vos-ho al cap. Poseu-vos-ho al cap. Serem independents. Poseu-vos-ho al cap. Vale? Els que em coneixen saben que estic totalment convençut des del primer dia. Alguns dies la moral me baixa, però serem independents. Estic segur. I esteu-ne segurs tots. I quan us desanimeu perquè algun polític diu que faran algo que no us agrada i tal, deixeu-lo. Que es juga a la presó. Deixeu-lo. Que segur que està fent el millor que ell creu pel país. Deixeu-lo tranquil i no mos enfrontéssim entre nosaltres, que ja en tenim prou en els que mos venen de fora. Jo el dia 1 d'octubre m'ha impressionat molt les imatges que vaig començar a rebre d'alguns amics de la Ràpita. I jo no m'ho esperava. Jo pensava que vivíem a Europa, que era un país civilitzat, que no era ni Turquia, ni era un país africà, ni no era cap cosa d'estes. I me vaig quedar pues, tremendament impressionat. I per una altra imatge, a un col·legi que era un col·legi que havia a l'entrada escales així als dos costats, no recordeu, i passa per davant aquells del casco i tot allò, i un portava una massa. La massa era per a trencar els vidres, però la imatge d'aquella massa me la vaig imaginar obrint el cap a una de les persones que hi havia allí. Me va posar, i ara quan ho dic, me posa la carn de gallina. Perquè aquelles imatges, és que no, encara que jo no les vaig veure directament, són difícils d'oblidar. Algunes han quedat gravades a la retina i són difícils. El meu poema se diu U-O. I, sí. I diu, li caigué el cop sobre el genoll i sentir cruixir la ròtula. Baixava amb força un altre cop, aixecar els braços, se cobrir la cara, sentir el cruixit del colze. Un cop inesperat li feu cruixir les costelles. En encongir-se de dolor, la barra negra baixant amb força li obrí el cap. Des de terra el mirà als ulls i li preguntà: tu a qui serveixes? Gràcies. Bona tarda. El problema que els llegiré no està al llibret, és a banda perquè es va confegir més tard. Aleshores, el poema és un cant a la resistència i és un cant a l'esperança que vindrà un món millor. És un motiu de Nadal. Fosca nit d'entrant d'hivern, al cel hi corre un estel fet de llum i d'aventura. L'esguard corpres i detura i en baixa un àngel fratern. Aleluia, aleluia, defugiu tota paura que un món nou de soc arrel naix entre martell i enclusa. L'amor ja la llei recusa. Planteu cara al desgovern. Aleluia, aleluia.
Doncs moltes gràcies. Han estat Àngel Martí, Baltasar Casanova, Pilar Garriga i Domingo Montlleó. Ara anem a fer la segona part de l'actuació musical de Terres de l'Ebre, també. Tornem a cridar l'Enric Panisello i ara amb ell el Mario Pons. Bueno, molt, molt bona tarda. Sempre no sabem mai quin moment han de sortir i, bueno, pues està bé tindre este moment de que no saps què has de fer, no? En esta sala, com a autor de pel·lícules, vaig estar fa potser 10 anys, vam presentar La batalla de la memòria, una pel·li que es va portar un premi al Memory Image i la qual, pues, bueno, parla... Bueno, l'1 d'octubre és interessant la data, veritat, però jo vull anar 80 anys atrás i remuntar-me el 22 d'abril del 1938, dia que a les 6 de la matinada el general Lister mana a la CNT FAI baixar a Buda, baixar a l'illa de Buda, a cremar el far de Buda. Per a la gent que coneixem la història del Delta i la gent que admirem la història dels nostres fars pel que representen i a nivell iconogràfic, aquesta llumeta que tots portem dins i que hem d'encendre per construir aquesta democràcia, aquesta república, sabem que la crema del far de Buda representa, o va representar, l'arribada del feixisme a Catalunya, perquè Franco havia trencat el front d'Aragó i en pocs mesos, en poques setmanes, pocs dies estava ja a la riba dreta, de l'Ebre. A partir d'aquí va començar una guerra, una nova guerra, la primera batalla no oficial de la Segona Guerra Mundial, la batalla de l'Ebre. Allí, resumint-ho, van matar tot el millor de cada casa. No només a la Quinta del Biberó, sinó aquella quinta que mai se'n parla dels homes de més de 40 anys que també es van mobilitzar i que eren pares de família, de veritat. 80.000 morts, totes les infraestructures destruïdes, una repressió tremenda, que a l'Ebre es va encarnissar, primer, la repressió de la CNT-FAI contra les dretes, després de l'arribada del Franco, la repressió del Franco abans de la batalla de l'Ebre, la pròpia batalla de l'Ebre i els 40 anys de dictadura. Només els 4 primers anys a la província de Tarragona van afusillar 750 persones. Això ho hem de tenir present perquè podria tornar a passar. Rememorant aquell camí de l'exili que van emprendre tots els nostres iaios i iaies per evitar la mort, per evitar les fosses, hem fet un altre viatge, un viatge iniciàtic per un autor humil, jo, com jo, de poble, i uns amics que sempre m'acompanyen a la guitarra, que és el viatge cap als camps de refugiats a Grècia, perquè vam tindre la necessitat espiritual d'empatitzar amb aquesta gent en present, en veritat. I allà ens van trobar els mateixos drames, la gent que va oblidar que li acaben de destruir la casa, li acaben de destruir la vida, que li acaben d'assassinar familiars, amics, la gent que sap que no pot tornar al seu país, però que ho ha d'oblidar per continuar cap endavant, en veritat. El trauma de Montllaio i el trauma que arrastren tots els exiliats de guerra, aquestes guerres injustes i silenciades, si ho diguem, esta cançó, que forma part d'una pel·lícula que es diu El Periple, i que finalment se podrà presentar a les Terres de l'Ebre la setmana que ve al Canà, a les 10 de la nit. Però ha costat uns quants mesos poder-ho aconseguir. Moltes gràcies. Una salvavides taronja suren al mig de la mar. Gent del foc creuat, ara sang crida sang, la raó del disbarat. Esclafits de metralla, foc als hospitals, disparen balers de goma, són nàufrags espantats. El seu poble s'ofega, són les quotes dels més grans capitals.
forats comunitaris, grans tanques espinoses per entrar. Zodiacs de segona mà, plenes d'oblidats. A les platges dels turistes, crios ofegats. Al migdia engullint la notícia del dinar. Mare Nostrum, que esteu en el cel, santificat sigui el vostre nom. La vella llum d'Europa, la Guerra Santa, que envia els seus templers. I l'alta diplomàcia tanca tractes, venent armes a pes. Des de la talaia l'odi i els seus contrapesos, divisant camps de batalla el periple dels excessos. Mare Nostrum, que esteu en el cel, santificat sigui el vostre nom. Mare Nostrum, que esteu en el cel, santificat sigui el vostre nom. Mare Nostrum, que esteu en el cel, santificat sigui el vostre nom. Dedicada a tots els refugiats del món. Moltes gràcies. La setmana que ve ens podeu trobar al Casal Despertaferro, en Los Sirgadors. Moltes gràcies. Ai, hola, sóc lo... Lo d'abans. Fico més al mig, potser. Bueno, m'han dit que ara te dies, Eduard, que em toca cantar. Bueno, a banda d'acompanyar gent en la guitarra, pues, també canto i escric i tot això. També he participat al llibre este. Què? I a banda n'he tret un altre de poesia, perquè pues, sempre m'ha agradat escriure i bueno, pues, he fet un recull, n'he portat uns quants a la motxilla, per si voleu. I bueno, això de versos contra la violència, jo una miqueta tinc dos vessants, no? La vessant més sèria, el que porto un poema musicat que es diu El Falcó i que parla de la brutalitat i de la violència. I encara n'hi vaig fer un altre, que és una miqueta com a més per atraure-li ferro i tanta importància a la cosa, no? Que n'hi té. Però trobo que el sentit de l'humor sempre és una cosa, és una arma també molt poderosa. També està feta de paraules i de sentiments, no? I vaig fer una cançó, veig molt de color groc aquí. Això m'agrada perquè la cançó hi té a veure. Resulta que arriba un dia un amic meu i em diu, hòstia, tio, què? Diu, has vist a la xica esta nova de la tele que fa? Que és d'un partit polític, es dedica a la política i tot això. És que la gent de les Terres de l'Ebre això ho sap, però els de Reus troba que no sabeu de què us parlo, no? No. I dic, no hi ve res. Diu, busca-la al Google. Fico, no sé, mades. I, hòstia, saps? I dic, sí que és guapa, és molt guapa esta xica. Però clar, el problema que tenia jo és que no l'havia sentit parlar mai, no? I llavors, doncs, bueno, jo doncs, vaig començar a fer una miqueta fan i tot això. I espera, agafo la guitarra que sense res a les mans me... Me vaig fer fan de la xica esta. Sí.
I llavors, pues, bueno, pues, al sentir-la parlar ja va ser una altra cosa, no? I bueno, pues, resulta que vaig veure que no podria ser, que seria una història d'amor impossible, improbable, no? Me consumiria molta energia, no? I vaig decidir, pues, com a despedida, hola i adiós, escriure-li esta petita carta. No dic cap paraulota, tot el rato. Si el delicte d'odi en mi no funcionarà. És en castellà perquè l'entengui. Estimada y bilingüe doña Inés, me he permitido escribirle estas líneas con tal de trasladarle mi interés, no sin tristeza ni sin anodinia. Esta carta pretende ser discreta, pues no deseo que mis allegados piensen que me he cambiado la chaqueta por otra de un tono más anaranjado. Le confieso que la amé por momentos, pero en mi corazón se abrió una brecha cuando la vi exponer sus argumentos tan arrimada a la orilla derecha. Ay, Inés, ay, Inés, hágame usted el favor de entrar en el Corte Inglés a cambiarse de color. Creí que el hemiciclo iba mejor cuando supe que usted, preciosa moza, había brotado igual que hace una flor en ese patriarcado de carrozas. De haberla conocido en algún bar, en vez de verla andar entre oratorios, me hubiera conjugado el verbo amar como el mismísimo don Juan Tenorio. Conclusión, diré que hubo unos días en los que me consiguió usted embelesar, pero lo nuestro no funcionaría, yo nunca he sido un ciudadano ejemplar. Ay, Inés, ay, Inés, hágame usted el favor de entrar en el Corte Inglés a comprarse otro asesor. Postdata, si es que alguna vez se aviene mirar más allá de su ribera, resto a su disposición. Aquí me tiene, pero con una estrella en mi bandera. Pues moltes gràcies. Feu riure. Doncs moltes gràcies a Mario Pons i Enric Panisello, que ens han portat la força i també el bon humor. I ara ja anem enfilant la recta final. Només ens queda un últim bloc de recitats i després l'actuació musical final. Començarem seguint amb les Terres de l'Ebre, amb el Xavier Aragó, que està per aquí, em penso. Xavier? Aquí. Vale, perdó, sí. Estaves massa a prop. Soc molt petit. I després també farem via Terres de l'Ebre una excursió cap a Tarragona. El pont ens el farà la Conxita Jiménez i la Carme López l'acompanyarà. I permeteu-me un encàrrec, una entremaliadura d'aquí del Jesús, que encara està per allà, perquè els acompanyarà en aquest trio una sorpresa, la Mercè Quílez. És tan sorpresa que ni ella ho sap, que ha de sortir. Mercè Quílez, també et cridarem. O sigui que intervindreu Xavier Aragó, Mercè Quílez, Carme López i acabarà Conxita Jiménez. Sí? Us heu quedat amb aquest ordre? Doncs endavant, sisplau.
començo jo? Sí, sí. Sí. Uf, un problema. Però és igual, parlo sense micro? No. És que això dels micros no sóc massa amic, eh? Jo com estic acostumbrat a treballar en teatre i els actors de micros no l'utilitzen, a més és una mica estrany, no? Però bé, farem un esforç, farem un sacrifici i actuarem amb micro. En aquell 7 d'octubre, a la Ràpita, quan hi ha un grup de gent impresentable que convoquen a una altra gent més impresentable per a fer un recital en memòria del que va passar el dia 1, dic impresentable entre cometes, l'amic Jesús Tibau, que sempre em posa en problemes perquè sempre em fa treballar, em diu: Xavier, baixa a la Ràpita i recita alguna cosa, declama alguna cosa, fes el que vulguis, no? I agafo l'auto, baixo allà baix, entro en una cafeteria, me faig un cafè llet, faig un petit esmorzar, i esmorzant, s'ha mogut escriure i és el poema que està posat aquí. És a dir, que si trobeu alguna molleta de pa, no us estranyeu. I ara és trobar-lo. Sembla que està a la pàgina 71. Un número que m'agrada. Però no, estic a la 71, no estic a la 69. Sí. Li vaig posar un títol. O decideixo. Decideixo oir allò que decideixo oir per fer virtut verament. I no pas la imposició miserable ni que em facin sentir de cor el perfum de les flors. Decideixo sentir allò que ben bé decideixo i el meu cos que vesteixi la veritat. I no pas la imposició lletja, ni que m'empresonin sense cadenes en una cel·la color de rosa. Decideixo vestir la pell que decideixo per poder mostrar-me tal qual sóc. I no pas la imposició horrorosa, ni que sigui a canvi d'endolzir-me el feble cos nu. Tot plegat em permet transmetre allò que decideixo transmetre i en la virtut que ho decideixo. No pretenc que sigui la més virtuosa, perquè la veritat ja s'obstina com la fruita madura per besar la terra que estima. Bona tarda. Jo sóc aquella que no sabia que havia de llegir avui. M'explico un poquet. Jo sóc com un afegit xicoteu al grup dels poetes de l'Ebre. Sóc de València i bueno, el meu contacte va ser a través de l'Ignasi Blanc, que ens vam trobar de forma fortuïta en la sala d'un hospital. I arrel d'allí, pues mira, estic un poc aquí ficada, no? M'imposa molt el parlar en públic, ja n'hi ha gent. Però bueno, aquí estem posant el granet de sorra. Amb el cor encollit, només sue gotes de tristesa, i malgrat tot, no vull esborrar les imatges viscudes d'aquell 1 d'octubre, quan vàrem anar a votar. Tornarem a eixir al carrer amb un branquillo d'olivera a les mans i l'omplirem de flors de mil colors i jugarem amb paraules com respecte i llibertat. Gosser embogida, invasors maldestres, a cop de garrotades, mai destruireu la nostra poesia. Aquesta terra d'acollida, curulla de dignitat, esdevindrà erma a les llavors d'odi que voleu sembrar. Amb les mans alçades a l'aire, tornarem a eixir al carrer
i l'omplirem de mil somriures de colors, d'anells, de llibertat i d'amor. Bona tarda, em dic Carme López, vinc de Tarragona i estic aquí per recolzar aquests companys de les Terres de l'Ebre en aquest projecte tan bonic que porta com a nom Versos contra la violència. I violència és també, no recordem, la que pateixen tots aquests nens que cada dia s'aixequen del llit sense el petó del pare perquè està empresonat. Jo tinc quatre versets dedicats a ells. Per cada llàgrima, un crit al vent. Per cada crit, un pas més. A cada pas, donem-se amb la mà per avançar plegats, amb les galtes encetades de tant plorar, que ara amb la veu ben trempada clamant llibertat. Que els cops rebuts siguin llavor i espurna i cada fill d'ells un de nostre per a seguir lluitant. No parlaré molt, perquè en qualsevol moment se pot trencar la poca veu que em queda. Per tant, només començaré per dir-vos i que ningú se n'oblide que això va ser l'1 d'octubre. Un salt al buit, dolor encallat, carrers, amb rius de gent i crits badats. Un cel enterbolit pel va fosc de la por. Tot el dolor per tot això que ha vist, amb tot l'amor per tot el que han patit i tot un clam per tot allò traït. No vull més sang, ni més esglai, ni cops. Vull un cel clar i un mar ben net d'olor, de peix podrit i aigua estancada al fons. Per cada instant d'odi esgallat, records de qui ha estimat i del que ha pres. Cap plor. Vull escoltar mai més d'un poble. Prou! I no més salts al buit. Sols plenitud. I no més crits badats. Millor quietud. I mai més terbolor. Millor la llum. Esta tarda aquí havia d'estar també Lluís Martín Santos, llegint un poema que va escollir d'un autor que d'un professor d'institut ja jubilat ara, que té el Creu de Sant Jordi, en veritat, per tant és un home molt treballador i ha estat un home molt treballador, que es diu Manuel Pérez Bonfill. Va ser també professor del Lluís Martín Santos i ell va agafar a Lluís el dia 7 d'octubre i el dia 8 a Roquetes va escollir un poema seu. Si no ho sap greu, ja que ell havia d'estar, però no hi pot estar perquè ve de Barcelona i fa tard, si m'ho permeteu, jo ho llegiré en lloc seu. Us sembla bé? Diu, a Manuel Pérez Bonfill, mestre imprescindible sempre. Quan ningú no em donava ni un borrall per nosaltres, encara dèbils, branques en creixement, que pels nostres cors fràgils acostares la paraula ritual per guarir la realitat, enginy per destruir-nos, agarbillar l'aigua. Alinàvem a la riba de l'aigua
ignorant tot el seu instint, ni un borrall en sabíem, com de la mar. El giny s'anava domant. Les millors branques cercàvem, guarnides amb ritual exacte i precís, amb les nostres fràgils mans que alimentaven els nostres fràgils mots, on sempre la remor de l'aigua residia als dintres, habitual, ancestral paraula, apresa, borrall de tinta que s'incimbella a les branques del portal de casa que esdevé en giny. Escriptura que ens enlaida, com giny d'aire, per cels que ull prenen, fràgils els mots, encar. Enfortien les branques dels arbres a tocar, borrar l'aigua, esdevinint sobre el paper borrall de paraula, de fer d'incert ritual. Vers el sentit més íntim, ritual i esca cap a la paraula d'enginy. De retruc, entre gargot i esborrall, s'allunyaven les mirades fràgils. N'emergien paraules de l'aigua, colgades abans amb unes branques. Branques d'olivera, misteriques, branques de l'albirar, abusos del ritual, carrer de només un, rònec d'aigua, lent com l'extracte de resina, enginy a l'espera de verbs precisos, fràgils d'antubi, que esgrafien esborrall. Per entreveure un borrall, fortes branques, i encara som fràgils, que el ritual après n'hem fet enginy, rems per l'aigua. Lluís Martín Santos. Doncs moltes gràcies a Xavier Aragó doblement també per portar-nos una veu que avui no ha pogut arribar, que ho ha intentat fins a última hora, Lluís Martín Santos, i gràcies a la putejada d'avui, la Mercè Quílez, i a Carme López i Conxita Jiménez. Doncs ja dono pas a l'última actuació. Jo, quan els vaig escoltar en un recital d'aquesta sèrie, en la qual també vam tenir l'honor de participar com a safareig poètic, doncs me'n vaig enamorar d'aquesta parella que ara sentireu. La Pili Cugat i el Carlos Luprián tancaran avui aquest recital. Us deixo amb ells, ja veureu que també us enamorareu. Bé, el Carlos s'ha anat a buscar segurament la guitarra, no? El Carlos és el que toca la guitarra, la Pili la que canta. Està de més que ho digui perquè es nota de seguida. Doncs endavant. Si ho tinguéssim que fer al contrari, em sembla que tindríem un gran problema, eh? Bueno, hola, bona tarda. Les dues cançons que normalment cantem quan, bueno, canto jo i toca la guitarra ell, ja ho he dit, que interpretem, perdó, sempre en aquests casos són, bueno, una cançó, El riu valent, riu de gent, una cançó que forma part del disc Jocs d'aigua, un disc que en un principi havia de ser tot cançons inspirades en l'aigua, en paisatges de molts paisatges de les Terres de l'Ebre, però que a poc i a mesura que anàvem compartint aquestes cançons, pues, cada vegada ens anaven passant coses. Anaven passant coses també a les notícies, com diem abans, com dies tu, Mario, la teua cançó. De vegades veiem les notícies i són tantes les vegades que ens van passant les mateixes imatges com ho dies, engullint les notícies a l'hora del dinar, que aquestes imatges ja com a que ens fem massa, fem una crosta, no? I costa que ens arribi el missatge. A mi precisament m'estava passant això. Potser el que aquelles notícies, clar que ens arribava, però no van ser les notícies les que van provocar una poesia que després sorgiria i després se faria cançó, sinó que vaig necessitar, bueno, veure un quadre que me va impactar, d'una bona amiga i pintora,
la Roser Panicello, que em va dir: vine a visitar l'exposició, que encara estàs a temps. Vaig anar a veure aquella exposició i el quadre que més em va impactar va ser el quadre dels desplaçats. I bueno, després de sentir el que vaig sentir, vaig necessitar escriure-ho, i d'allò Carlos em va fer una cançó que la vam titular Em vaig imaginar un riu de gent, un riu valent. I així li vam posar la cançó, Riu valent, riu de gent. Desplaçats i també per totes les persones que han tingut que deixar a casa seva per motius polítics, per tots ells. Gràcies. Bueno, pensàvem com fem les dues cançons. Primer Soc com soc i després Riu valent, riu de gent. Han pensat que l'última havia de ser Soc com soc, perquè en realitat és per això també, no? És un dels motius que ens porta aquí, per ser com som i per a defensar la nostra manera de ser. Aquesta cançó va sorgir fent durant les primeres actuacions que anàvem fent, pues, vam tindre l'oportunitat també de conèixer de primera mà i de prop la problemàtica del col·lectiu LGTB.
A partir d'aquí, a una de les que formava part, forma part d'aquest col·lectiu, li vam dir, us fa molt de goig fer una cançó inspirada en això. I després, a mesura que s'anava escrivint aquesta cançó, em vam donar compte que aquesta cançó anava referida a totes les persones que, a tots nosaltres, a tots, a totes les persones que volem donar-nos o mostrar-nos tal com som, no? En algun moment donat podem expressar, a vegades ens pot fer temor expressar una opinió, la nostra manera de ser per temor a ser acceptats, no? Més avui en dia, en els temps que corren, però això és el més important perquè és la nostra essència i per tant ningú permetrà, o sigui, ningú aconseguirà que deixéssim de ser qui som i que mostréssim allò que som i ens expresséssim. A la guitarra, Feli Cugat a la veu. També portem CDs, eh? M'apunto. Gràcies. Carme, sisplau. Doncs bé, ja ens acomiadem. Volíem agrair-vos a tots la participació, bueno, els participants, els que heu assistit també, tots la vostra assistència. Suposo que també agrairem la vostra solidaritat pagant alguns dinerets. I sobretot moltes gràcies a la Sala Santa Llúcia per acollir-nos avui també. El Lluís allà, que ens mereix un aplaudiment, els controls tècnics. Ha estat un plaer pel Safareig Poètic portar aquests artistes tan magnífics. Col·laborar en Construïm República, que, Carme, ens recordes la propera convocatòria que teníem, que és que se m'ha oblidat ja? L'11 de maig, és a dir, d'aquí a pocs dies. Aquí mateix, a 7:45, tindrem l'Arcadi Oliveres. D'acord? Molt bé, moltes gràcies. Jo voldria
em permets que, bueno, no estava en el guió que hagués de sortir ara, però sí que m'agradaria molt, molt, molt que totes les persones que han participat en aquest esplèndid, em sembla que ha sigut un esplèndid acte, que sortissin aquí, si us plau, que surti tothom que ha participat, els avis, les àvies, la gent estimadíssima de l'Ebre, els nostres safareig poètic, tothom, si us plau, que surti per fer una foto col·lectiva. Una foto de família, que és el que som. Una cosa també, hi ha una cita que desconeixíem, que ens ha dit el Mario, el casal Despertaferro, quin dia, recorda'ns? 11 de maig a les 7 i mitja de la tarda. Moltes gràcies. Tothom ara aquí per la foto i els que s'han quedat al sopar després aquí fora, ja ho sabeu.